Gràcies, presidenta, i gràcies a les dues directores generals per la compareixença. Nosaltres, com a Junts per Catalunya, entenem que aquest pla que ens presenten és una bona base de treball, evidentment amb molts aspectes encara per concretar, si bé creiem que arriba tard. Va ser el març del 2022, fa un any, més d'un any ja, que Espanya va publicar la seva hoja de ruta al biogàs, per tant, ens sap greu que haguem d'anar remolc del país veí en aquest sentit. El biogàs sempre sembla que sigui el germà pobre de la transició energètica, ho heu expressat, i en canvi té una importància estratègica com a país i sobretot focalitzant-ho en el primer sector i en el món rural. I no es pot extreure o separar, també s'ha explicat, de la generació, del desenvolupament i producció de fertilitzants, perquè d'aquesta manera estem resolent un problema ambiental i alhora estem generant línies de negoci complementàries per als nostres ramaders. També s'ha dit en un quadre que s'han d'observar les plantes col·lectives, allà on les depuradores o les granges no tinguin un volum suficient, igual com també hem de poder observar plantes potser d'àmbit comarcal que integrin tant el que són els fangs de depuradores com la fracció orgànica del residu urbà, els residus d'indústries agroalimentàries o les pròpies dejeccions ramaderes. Heu parlat d'agilitzar la tramitació, nosaltres hi afegiríem sobretot també la part urbanística que comporten les instal·lacions i les connexions. En aquest sentit, una primera pregunta seria quins passos, i potser més dirigit a la directora Morera, quines mesures s'han pres o establert arran del cas que hi va haver de la Galera perquè en plantes de nova construcció no hi hagi problemes pel que fa a les connexions com hi va haver en el seu dia en aquesta planta. Per altra banda, també ens hauria agradat els números que heu donat poder-los contrastar en el pla dels números de la Proencat, però denunciem una vegada més que, tot i que us hi heu compromès 50 vegades, l'última en una moció aprovada en el ple del 9 de febrer, de publicar el document complet de la Proencat. De moment només tenim el PowerPoint, un breu resum que en veu publicar, per tant no podem posar en context les dades que ens heu expressat i ens agradaria poder-les comparar amb el que allà s'expressi per al biogàs. En canvi, allà el que veiem és que el biogàs està en un paquet que diu altres energies, per tant no podem comparar. Sí que podem comparar, però, els 3,3 terawatts hora any que heu parlat, que de fet en alguns mitjans, jo diria que en la majoria es va publicar erròniament que això era la previsió 2030, aquí he vist en el quadre que és 2050, parlàveu que és el potencial accessible. En qualsevol cas, com a potencial total parlàveu de 7 i escaig, si no ho he vist malament. Hi ha un estudi de Cedigas amb dues consultores que parlava d'un potencial de 14,5 terawatts hora any, per tant és el doble. Ja sé que heu dit també, directora general, que no tot pot anar a biogàs, tot el residu orgànic, però en qualsevol cas és una diferència abismal, estem parlant de doble i meitat, per tant ens agradaria molt que ens ho poguéssiu aclarir. I per posar aquests números en context, sigui 14,5 o siguin 7 i escaig terawatts hora any, estem parlant que en aquest moment en tenim 0,6, que aspirem a 2050, heu dit avui, vaig llegir 2030, però és igual, 2050 a 3,3. Els fons Next Generation que s'han anunciat, crec que avui o ahir, per part del govern espanyol, relatius a biogàs que transfereix a Catalunya, representen poder finançar inversions per aproximadament, és una potència instal·lada de 36,4 megawatts, això vol dir amb unes 8.000 hores màximes equivalents de funcionament a l'any, doncs estaríem parlant de màxim 0,3 terawatts hora any sobre aquests 7,7 o 14,5. Per tant, segueix sent misèria i companyia, per tant, reclamem una vegada més que si poguéssim des de Catalunya, des d'una Catalunya independent, poder gestionar aquests fons europeus de manera directa, obtindríem molt més finançament per poder, entre altres coses, tirar endavant el pla de biogàs. I finalment fer notar dos problemes que alerten alguns experts i que poden condicionar l'èxit o el fracàs del biogàs. Un és que durant almenys 2 anys la taxa del CO2 no permetrà encara que aquest biogàs sigui competitiu respecte al gas natural. Per tant, aquí de manera pública s'haurà de finançar aquest diferencial de preu. Una bona manera pot ser subvencionant les instal·lacions. I un altre problema, que no té res a veure amb aquest, però que també és una amenaça, és vetllar per la qualitat de la fracció orgànica, sobretot la urbana, perquè no estigui barrejada, o el mínim possible, amb altres elements de rebuig, amb plàstics, etc. I això vol dir, per exemple, incidir en la recollida porta a porta, en els contenidors amb targeta vigilats, etc.
I res més per part nostra. Moltes gràcies.